Bon dia, família. A qui no li ha passat alguna vegada que ha donat paracetamol al seu fill i s'ha donat compte que estava caducat? Això és relativament freqüent, sobretot a nens que normalment no es posen malalts. La data de caducitat d'aquest medicament indica quan acaba la seva data en la que s'assegura l'eficàcia i seguretat. El problema sol ser més de falta d'eficàcia que no pas de toxicitat. Les conseqüències greus poden estar en medicaments com ara insulina, un anticoagulant. Un paracetamol potser el que pot passar és que no se'ns passi el mal de cap més ràpid. Per això és important seguir alguns dels consells que us donarem a continuació. És important adquirir només els medicaments que necessitem, sense acumular. Hem de revisar de forma periòdica la data de caducitat. En el cas que estiguin caducats, portar-los al punt sigre de la nostra farmàcia. I, com a norma general, si hi ha nens a casa, hem de mantenir tots els medicaments fora de l'abast d'ells. I si fos necessari, podríem guardar els medicaments sota clau.